Le dijimos que tendríamos hoy al señor Alfred Bosch, que es el candidat a l'alcaldia de Barcelona per part de Convergència... per part d'Esquerra Republicana. Senyor Bosch, què tal? Molt bé, encantat d'estar aquí. La primera vegada que ve per aquí, no? Sí. No és la primera vegada que veig aquest estudi, perquè per televisió l'he vist moltes vegades. Segueix a vegades també la televisió i les entrevistes. Aquesta entrevista seva sortirà també. Doncs encantat de poder explicar coses a la gent. Sí, no es passi, perquè si després resulta que comença a dir coses que no d'això, quedarà tot enregistrat. No, però jo soc agosarat i l'audàcia jo crec que és una bona qualitat, no? I tant. Vostè es considera un home d'èxit? No, però audaç sí. O sigui, sí que crec que he estat atrevit a la vida. He fet coses que la majoria de la gent em deien però on vas, no? Vaig fer de corresponsal de guerra quan era jove, després me'n vaig anar a Sud-àfrica a cobrir la transició a Sud-àfrica, vaig estar ficat als Jocs Olímpics des de molt jovenet i sempre he volgut ficar el nas en allò que m'ha semblat interessant, trepidant, diferent, nou, i per això ara mateix, ara que aquest país està canviant tantíssim i que Barcelona ha de ser una capital de debò, doncs jo crec que és la millor aventura. És l'aventura més emocionant que ens pot tocar ara mateix. I a vostè què li ocupa més temps? L'escriptura o la política? No, ara escriptura res, Ara no li dona temps. S'ha acabat, jo colgué los hábitos, quan vaig entrar en política vaig deixar d'escriure novel·la, assaig, el que fos, vaig deixar les classes a la universitat, ho vaig penjar tot per dedicar-me full time en aquesta altra passió, que és la passió de canviar les coses. I què és el que li porta un acadèmic com vostè, un escriptor de prestigi, a dedicar-se a la política? Home, doncs no voler perdre'm la festa. Aquests anys tenim una autèntica festa popular, política, de canvi, de transformació, no? I això jo no m'ho vull perdre per res del món, Jo sé que del que fem aquests anys en sortirà una societat totalment nova, un país nou. Barcelona serà una altra ciutat. Depèn del que fem ara, aquests anys i aquests mesos. Ho estem decidint ara, és la nostra generació que ho decideix. Decidim, per exemple, si continuem sent industrials o ja no serem industrials. Això ho estem decidint nosaltres, la nostra generació, no? Si ens dedicarem tots al turisme o ens dedicarem a coses diverses. Entre altres moltes coses interessants, estem decidint coses com aquesta. Déu meu, cap a on anem? O cap a on mos portaran, oi? Però depèn de nosaltres, Escolti'm, ara que parlava de la festa, passat diumenge va haver-hi la festa de la dona, el dia de la dona, que jo crec que el dia de la dona són tots els dies, i vau fer una gran festa, no? Bueno, vostè hi va ser-hi o...? No, gran festa. Qui va fer una gran festa van ser els protagonistes, que són els moviments feministes, no? Els que cada any ho fan, i nosaltres simplement ens vam afegir, ens vam unir, com fem cada any, que ens vam unir a la manifestació i a les reivindicacions. Bueno, però vostè a la dona li dona el lloc que li pertoca o... Sí, per exemple... O encara de continuar cobrant menys de la compte i tot aquesta cosa? No, és que això és d'escàndol, no? Vull dir, quan hi ha gairebé 80 dies l'any de diferència en els salaris entre homes i dones, de mitjana. Vull dir que si aquests 80 dies és com si les dones ens els paguessin els homes, i això no pot ser. Els partits tampoc hem fet una gran feina aquí, encara hi ha molts problemes de paritat i d'igualtat, però bé, jo crec que hem d'aplicar plans d'igualtat, que és una mica la proposta que vam fer, plans d'igualtat en els partits polítics, a les empreses, a les administracions, de manera que ens marquem uns terminis i uns objectius i els complim. I us haig de dir d'entrada, fent autocrítica, que Esquerra Republicana no anem bé amb aquest aspecte, no anem bé. Per tant, tenim molta feina, començant per casa. Escolti una cosa, què pensa de l'actual model de la ciutat de Barcelona? I tornem a lo que ens preocupa i per lo que vostè està capficat a veure si se'n surt. Jo crec que Barcelona i tota la seva àrea, tota l'àrea de Barcelona, doncs l'àrea metropolitana, en general és una gran metròpoli d'èxit, en moltes coses, d'èxit. El Congrés dels Mòbils, el turisme, la consideració que tenim a l'estranger, se'ns veu com un exemple d'èxit, però és un èxit poc compartit. I llavors la preocupació és que l'èxit arribi a tothom. És a dir, al Congrés dels Mòbils, tothom se sent partícip d'això? Tothom comparteix l'èxit del Congrés dels Mòbils? No. De vegades tenim la sensació que és com un santuari d'uns quants, que ells s'ho maneguen i els altres no ens n'enterem.
Però això hem de tenir la capacitat de compartir-ho. Per exemple, qui ho veu clarament això són els taxistes. No? Veuen quan aquests esdeveniments són una cosa aïllada, que no afecta a ningú, o quan realment són els primers en notar que això té un efecte multiplicador. I jo crec que això doncs, ho hem de fer arribar fins a l'últim dels ciutadans. Com? Home, per exemple, jo no entenc com pot ser que 7 anys de Congrés de Mòbils o 30 anys d'èxit turístic i el nivell d'anglès que es parla a Barcelona és el mateix. No hem avançat. Home, doncs això vol dir que no ho estem aprofitant, que no ho estem socialitzant, que això no està arribant a tothom, perquè avui en dia l'anglès no és un caprici, és una necessitat, és una eina que si vols treballar en un món global i vols trobar feina i vols moure, ho necessites un bon nivell d'anglès. I no ho estem aprofitant prou, no? Per tant, volem èxit, però volem que l'èxit arribi a tothom. Ara que parlem de los taxistes, que a més li dona color a la ciutat de Barcelona, si ho veus per qualsevol pantalla, diu, mira, Barcelona. Doncs, però em sembla, vostè hi creu que està ben tractat, els taxistes, que es fa, no es podrien fer més coses amb ells? Sí, jo crec que sobretot es podria evitar fer certes coses. Per exemple, tot el tema aquest dels cotxes de lloguer per telèfon amb les xarxes socials, no? Les xarxes d'Uber i tot això. Això ens hem de posar molt durs, Ens hem de posar molt durs. O sigui, ha de quedar molt clar que ser taxista és una professió qualificada. Per tant, necessites llicència, pagues els teus impostos, tens la teva formació, reciclatge, que amb això potser hem de fer més feina, no? I és una gent que són els ambaixadors de la ciutat, és la porta d'entrada a la ciutat, és per molta gent, és fins i tot un gabinet psicològic gairebé, no? El taxi és un lloc important i per tant l'hem de cuidar molt més i sobretot hem de procurar no fer laguits als taxistes, no fer-los la vida difícil, només en que evitéssim que passessin certes coses, Déu-n'hi-do ja el que faríem pel món del taxi. I evitar que un senyor s'examine per diversos, i es tregui el carnet d'aquest senyor en nom dels altres, perquè com que no hi entenem ni quin és el seu cognom, ni el seu nom, ni com es diuen, i això està passant dins del taxi. Però li diré una cosa, i el felicito. La primera vegada que un candidat parla dels taxistes. O sigui, això són... A Ràdio Teletaxi és la primera vegada que... Com pot ser això? Bueno, pues suposo que deuen entendre que és un sector que està molt marginat. Sí, és veritat, és veritat. Ningú, cap candidat mai se li ha ocorregut dir parlem del taxi i dels seus problemes. És veritat. M'encanta perdre la virginitat amb això. Sí, senyor. Escolti, vostè diu que vol ser, vull ser alcalde de Barcelona perquè vull que Barcelona sigui una capital justa, pròspera i neta. Exacte. És que, a veure, és el que defensem a Esquerra Republicana, ho defensem a Barcelona, ho defensem a Catalunya, ho defensem a tot arreu, no? Estem per la justícia social, som d'esquerres, volem una societat amb igualtat d'oportunitats, més igualitària, no? I per tant creiem en la sanitat pública, en l'escola pública, creiem en la universitat pública, en el transport públic, etc. No? També creiem en la llibertat, no? I en la llibertat del nostre país, també en la llibertat de les persones i dels col·lectius, no? Volem una gent lliure i creiem que Barcelona ha de ser una ciutat lliure, oberta, que ho és, ho hem de potenciar, no? I després creiem també en la netedat en tots els aspectes, en netejar els carrers, evidentment, que les ciutats siguin netes, però sobretot en la netedat política, acabar amb la corrupció, acabar amb les males pràctiques, acabar amb l'opacitat, ser transparents, dir les coses pel seu nom, no? Clar, Esquerra Republicana no és un partit nou, és un partit jove de 84 anys. I aquest partit jove de 84 anys, amb 84 anys, ha ficat la pota moltes vegades, perquè som humans i ens equivoquem, però no hem ficat mai la mà a la caixa. Que és molt important, això. Mai, amb 84 anys, No acabem de néixer, Si acabes de néixer potser és més fàcil dir-ho, però no acabem de néixer. I ni un sobre, ni una comissió, res amb 84 anys. Clar, això és el que nosaltres entenem per ser net. No? I que continuï sobretot. Ara li comentaré una cosa que va passar ahir nit. Per exemple, ahir nit a Andalusia s'estan celebrant eleccions al Parlament i ahir vam fer un debat entre tres bandes perquè el que no té representació a la Junta d'Andalusia no té dret i tal. Bueno, doncs, però abans de començar aquest debat vam pactar de què es parlaria. O al revés, de què no es parlaria? Vostè estaria disposat a fer un debat amb els demés candidats, però lliures, que cada un parlés del que volgués, o dir, de transparència parlarem, però no parlarem de no sé què, parlarem d'això, però...
No és una mica vergonyós que diguin, no, d'això no se'n parlarà? Pactar de què parlarem o què direm? Jo, quan hi ha un trio, una parella, un quartet o el que sigui, jo sóc de l'opinió que en tots els àmbits de la vida hi ha d'haver llibertat total, perquè si no el diàleg és difícil. Jo no sé com va anar el debat aquest, De vegades sí que passa que diuen, a veure, el format serà aquest, i el primer tema és aquest, el segon tema és aquest, però dins d'aquests temes, llibertat absoluta per comentar el que sigui, no? De vegades, també, això, justo, vosaltres ho feu, no? Els locutors i conductors de programes dieu, hem d'ordenar una mica el debat, perquè si no és un galimaties i un caos. Per tant, jo crec que aquesta feina vostra s'ha de respectar. Ara, més enllà d'això, llibertat absoluta per comentar el que vulguis des de l'òptica que vulguis, per suposat, només faltaria. El que passa que aquesta deu ser la por de que hi ha candidats que a la seva llista porten gent que estan imputada, o en el seu partit està ple d'això, i és clar. Bueno, escolta una cosa, i vostè té l'equip, ja té un equip capaç de portar o tirar endavant la tasca de Barcelona? És una ciutat molt important, no solament aquí, sinó al món. Sí, ara mateix el que tenim és la llista de partit, la d'Esquerra Republicana, que és una llista democràtica, ha estat triada a totes les seccions locals, als districtes de Barcelona, no? A través dels casals, i és gent treballadora, és gent pencaire, de base, és gent amb molta experiència, que han estat consellers de districte, que han treballat durant molts anys tocant al carrer, no fent teories i tal. Jo soc possiblement el que menys carrer ha tocat de tota aquesta gent, no? I m'he dedicat a altres coses, però és gent molt vergada, molt experta, una certa veterania, i sobretot escollida democràticament a cada un dels districtes. A partir d'aquí, ara ve el moment en què parlem amb altres partits, formacions, amb independents, per tal d'incorporar gent de fora a la llista. Això ho hem fet sempre en els últims 3 o 4 anys. Jo crec que és un model que ha estat ben apreciat per la gent, no? Perquè vol dir també que aportes a la política gent que ve de fora. Jo mateix fa 3 anys no em dedicava a la política. Dedicava a la universitat, als llibres, tot això. L'Oriol Junqueras tampoc. El Terry Cabras tampoc, no? Per tant, creiem que la política s'ha d'enriquir, i s'ha d'enriquir amb experiències de gent que ha treballat fora de la política i per tant pot aportar coses noves, coses diferents, i una mica de frescor, fins i tot. Frescor en el llenguatge. Creiem que això és molt necessari avui en dia, perquè si no, també havia arribat un moment en què la política tendia a tancar-se dins un món en el qual parlen entre ells. És com els poetes. Els poetes moltes vegades parlen entre ells, entre els poetes, i publiquen llibres perquè els llegeixin els poetes, i llavors acaben un món molt tancat que des de fora fins i tot costa molt d'entendre, i això és fatal, no pot ser. Bueno, també ens agradaria que em digués, no sé si deu conèixer, què està passant a Nou Barris? Que estan cabrejats els veïns de Nou Barris. Què passa? Amb raó. A veure, Nou Barris és la part de Barcelona amb les rendes familiars més baixes, fins al punt que hi ha un dels 9 barris que té una renda que és una 7ª part de la que puguin tenir altres barris de la ciutat, no? Una 7ª part? Una 7ª part, clar. Tu te'n vas, per exemple, al contrast entre alguns barris de la zona alta i, per exemple, Can Peguera o la Trinitat Nova, són barris que viuen a l'entorn d'un 40% del que és la renda mitjana de Barcelona, un 40%, o sigui, menys de la meitat del que és la renda estàndard, no?, a la resta de la ciutat. I clar, si te'n vas a comparar amb els barris més rics, és que, clar, llavors tenim 2 mons aquí, en els quals, per exemple, hi ha també barris en què l'esperança de vida és 8 anys inferior de mitjana a la d'altres barris. Això és indecent. Això és gairebé primer món i tercer món, no? Això no ho podem permetre. Nosaltres hem de buscar una sola ciutat per tothom. I aquestes diferències que després del franquisme, la veritat és que s'havia fet un gran esforç, no?, amb igualar les condicions del barri, amb portar molts equipaments, instal·lacions, i s'havia fet prou bé, i s'havia aconseguit aquests grans abismes, després del franquisme, corregir-los una mica. I ara no ho estem fent bé, perquè estan tornant a augmentar, no? I aquest abisme social no l'estem cuidant, no estem fent el que toca per tal d'evitar-lo i de corregir-lo. I aquesta ciutat partida no la volem de cap manera, seria el pitjor que ens podria passar.
de treure la conclusió d'aquesta, que vostè es va portar bé amb el Maragall i va veure bé la feina que va fer el Maragall, tant com a president com a alcalde de la ciutat. Jo vaig estar treballant a les ordres del Pasqual Maragall durant 9 anys, que vaig estar no a l'Ajuntament, sinó al comitè organitzador dels Jocs Olímpics. Primer a la candidatura i després a l'organització dels Jocs, fins a l'any 93, passats els Jocs, no? I era el meu jefe, el Maragall, per tant, i també em va casar. Per tant, hi tinc una certa relació d'amistat i de convivència. Penso que va ser un gran alcalde, sobretot amb un sentit, i és que ell tenia visió. Potser no era el millor gestor de la terra, tenia després gerents i gent molt bona que portaven l'Ajuntament amb el dia a dia, però ell sabia cap on anava la ciutat, sabia que volia una ciutat més equilibrada, sabia, per exemple, que volia eixamplar el centre de la ciutat, i quan es fa el disseny aquest de les 4 àrees olímpiques és per això, és per dir, escolti, volem que el centre de la ciutat sigui més ampli, que arribi tot arreu, que hi hagi una segona gran estació a la Sagrera. Això ve aquest model de reequilibrar la ciutat ve d'aleshores, i jo hi crec molt. Diguéssim, m'he format en aquesta escola i, per tant, crec que és molt important la Sagrera. Crec que la Sagrera vol dir reequilibrar la ciutat cap a aquesta banda, que és la banda més necessitada, és la banda que té més problemes de tot, de comunicació, de rendes, d'atur, no? L'índex d'atur que hi ha en certs barris tocant al Besòs, compartit en Santa Coloma, a Badalona, a Sant Adrià, no? És enorme. Per tant, hem de fer feina per tal de tirar la ciutat cap a la banda del Besòs, perquè és la banda que pateix més de tota l'àrea metropolitana. I què en pensa de l'actual model de ciutat de l'alcalde Trias? Li agrada com està quedant la Diagonal, aquestes grans obres? A mi em sembla que, a veure, tampoc ha comès grans equivocacions, no? Potser amb el tema del turisme, doncs això se li ha escapat de les mans. Jo crec que aquesta política una mica liberal, no? Del laissez-faire, laissez-passer, amb això, doncs aquí han fallat, la gestió de conflictes concrets, com el de Can Vies, no? Coses d'aquestes. Jo crec que, en general, jo diria que, sobretot, han anat molt a buscar l'èxit, però no a buscar la manera de compartir aquest èxit, tornant al que dèiem al principi. Llavors, clar, és una ciutat en la qual, doncs, ja potser s'afavoreix molt el negoci, en el qual doncs, són capaços de fer coses en les quals no estem d'acord, com per ara la Marina del Port Vell, i tancar una part del Port Vell de Barcelona per a ús privatiu, de milionaris que venen als seus iots i tal, i que resulta de vegades fins i tot ofensiu, no? De dir, escolta, davant de la Barceloneta, d'un barri popular que té molts problemes i tal, aquests grans iots, no? De l'Abramovich o de no sé qui. O, per exemple, ampliar els centres comercials, com la Maquinista, i això ensorra el petit comerç. I tota la política de les terrasses dels bars, dels allotjaments i dels apartaments turístics, no? Creiem que tot això s'ha seguit una línia liberal que creiem que no corregeix les diferències, les desigualtats, les injustícies, sinó tot el contrari, de vegades les accentua. No estem en contra de que Barcelona tingui èxit. Barcelona ha de tenir èxit, no pot ser una ruïna. Vull dir, nosaltres el que no farem és entrar a l'Ajuntament i començar a generar un dèficit enorme, perquè això seria fer un mal favor als ciutadans i als seus diners. Ara, home, ens hem de cuidar de la gent, i sobretot de la gent que ho passa pitjor. Hem de generar feina, hem de fer una ciutat més igualitària. Pensant en la gent, de vegades dona la sensació que Barcelona pensa molt en la gent que pot venir de fora i descuida la realitat d'alguns barris de la ciutat. Vostè, si és alcalde, permetrà que se'n vagi a dormir gent sense poder sopar? És que això no pot passar. Però està passant. Bueno, a veure, hi ha menjadors socials, hi ha serveis socials, a mi el que més em preocupa, això em preocupa, i s'ha d'evitar. I l'altre dia vaig estar als albergs, uns quants albergs de gent sense llar, i em van explicar clarament que estan desbordats, que hi ha gent que es queda fora. Per tant, tot això que vostè comenta està passant i no pot passar, i s'ha de corregir. Però encara hi ha una cosa que em preocupa molt més, que és la pobresa infantil. És a dir, quan això afecta nens que estan creixent, nens que, alguns casos de nens que es desmaien a l'escola perquè no estan prou ben alimentats, i aquí jo crec que per sensibilitat i també per visió de futur, aquí hauríem de ser implacables. No es pot tolerar que hi hagi pobresa infantil a una ciutat com Barcelona, que no és una ciutat del tercer món. I vostè
creu que és digne de tenir la medalla de la ciutat de Barcelona, la infanta Cristina? Sí, esclar. Sí, esclar. Home, a veure, jo no crec en una ciutat amb sobirans, per començar. Jo crec que la sobirania és del poble. Per tant, no hem d'anar reconeixent ni prínceps, ni princeses, ni reis, ni monarques, ni aristòcrates. Jo crec que la ciutat no s'ha de dedicar a aquestes coses. I més, doncs, amb la situació actual en què aquesta família, en concret, doncs, i aquesta infanta, en concret, la infanta Cristina, està imputada, està seguint un procés per corrupció, no? Que jo crec que, encara que sigui cautelarment, escolti, aquesta medalla, de moment, queda en suspens, com a mínim, no? A mi em sembla... I a més, aquí hi ha una contradicció de fons, no? Quan hi ha una gent que diuen que volen sortir del regne d'Espanya perquè volen la independència de Catalunya i mantenen aquesta medalla a una princesa borbònica imputada, jo crec que aquí hi ha una contradicció, perquè si una cosa tan fàcil com és retirar aquesta medalla no la fem, com hem de fer una cosa tan difícil com convertir Barcelona en la capital d'una república catalana. Per tant, per mi, és ja una qüestió de credibilitat. Fes les coses fàcils, fes-les ràpid. És que són simbòliques, sí, doncs precisament per això fes-les, tampoc costa tant, no? I les difícils, doncs potser aleshores la gent es creurà que són capaços de ser prou valents per fer les difícils. Bueno. Però primer les ràpides, a mi em sembla. ¿Vostè considera la cara amable de l'independentisme català? No. No, jo em considero una persona bastant normal, penso bastant accessible, tractable, no sé, això, jo ho he dit, no, crec que no, ho he dit jo alguna vegada, això, que em consideri això? O... No, li pregunto si es considera la cara amable de l'independentisme català. No, perquè el Junqueras també és molt amable, i el David Fernández també és molt amable, i tothom aquí és molt amable. El que sí que és veritat, i és que crec que això potser ho dieu perquè algú ho ha dit, de mi, no? Potser algú ha fet aquest comentari, sí, em sona el Ramoneda, potser algun cop. Jo crec que el que volen dir és que ja no anem cridant pel carrer, no som gent de manifestacions agressives, som gent que volem convivència i que, per exemple, a l'hora de parlar d'Espanya, doncs nosaltres volem una bona relació amb Espanya, una bona relació amb tots els espanyols. Volem que els espanyols que viuen aquí a Catalunya i que s'hi consideren s'hi trobin a gust, i que en una república catalana també s'hi trobin a gust. Els espanyols, i no cal dir també, doncs els colombians o els francesos o qui sigui, no? Per tant, en aquest sentit, amabilitat sí, amabilitat política, sobretot, de dir, no excloem a ningú. Tenim un ideari polític, pensem que és millor, pensem que una república catalana és millor, pensem que Barcelona, si és una capital europea com les altres, de primera divisió, pensem que això afavorirà molt a la ciutat i a la gent que viu a la ciutat, siguin d'on siguin, pensin el que pensin, tinguin la nacionalitat que tinguin. I per això volem que Barcelona sigui capital. Perquè si Barcelona és capital, potser acabarem la Sagrera d'una punyetera vegada. Si Barcelona és capital, potser acabarem la línia 9 i 10. Madrid ja n'ha fet dues. Que ja és hora d'acabar-la, la línia 9. I tant, i és hora que arribi a la zona franca, i que hi hagi una estació oberta a la zona franca, i això ens comprometem. Si jo soc alcalde, al pròxim mandat em comprometo que s'obri una estació, com a mínim una de les 3 previstes allà a la Marina, no? Jo crec que la capitalitat... Qui no vol la capitalitat? Vostè diu qui vol una ciutat de províncies? Molinero. Qui vol una Barcelona de províncies? Que ho digui, que s'aixequi i que ho diguin. Perquè és el que som ara, Claro. I amb això, diguéssim, som molt ferms, però al mateix temps som molt amables, perquè en aquesta gran capital que nosaltres volem, europea, aquí hi cap tothom. No som agressius envers ningú, ni odiem a ningú. Tenim una lluita política establerta amb el poder espanyol, amb el govern espanyol. Això és veritat, però no amb la gent espanyola, que l'estimem moltíssim. Estem parlant amb la persona que vol ser l'alcalde de Barcelona per part d'Esquerra Republicana, que és el senyor Alfred Bosch, que es va acomiadar del president del govern espanyol, del senyor Rajoy, dient-li adeu, ens veiem a Europa. Vostè també és un tio que li agrada. Nos vemos en la ONU. O en la ONU. Però no va ser un comiat total, perquè demà mateix torno a tenir... Li faig una pregunta, no? Va ser el comiat com a debat de política general. Era l'últim debat de política general, i vaig dir, doncs d'aquests debats m'acomiado amb aquesta frase, no? I, bueno, és una manera, si voleu, doncs una mica original. I demà què li vols preguntar? Bueno, li preguntaré sobre la pobresa infantil. A veure quin és el seu... A veure si és sensible amb això, perquè a mi em sembla que no es pot ser insensible a la pobresa infantil. De qualsevol manera, vostè és dels que diu que los valents no són los que es barallen, sinó la gent que evita les baralles.
i que amb una Catalunya independent precisament qui més guanyaria són els espanyols. Jo crec que... Sí, crec que ho he dit en algun llibre, fins i tot. Sí. Penso que, a veure, ser valent consisteix en ser capaç d'entendre't fins i tot amb la persona que tens més diferències. Això és valentia. No? Ser capaç de superar les diferències, la distància que puguis tenir amb algú, per tal de no barallar-te amb aquesta persona, sinó poder arribar a un acord de convivència. No? I en el cas d'Espanya, del Regne d'Espanya, jo crec que si Catalunya és independent, la relació serà molt millor. Jo crec que hi haurà menys recels, menys reticències, ens tractarem d'igual a igual, podrem parlar cara a cara, mirant-nos a la cara i respectant-nos els uns als altres. I jo crec que això millorarà les nostres relacions polítiques, les nostres relacions econòmiques, comercials, de tot ordre. A mi em sembla que el reconèixer que algú, si vol, es pot emancipar i que tu no el pots encadenar, sinó que aquella persona, aquell col·lectiu, si es vol emancipar, tu l'has de respectar. Jo crec que això et fa créixer, et fa millor, com a persona, com a col·lectiu, com a societat. Estem d'acord o no? I tant. I tant. Bueno, no sé. Escolta, a mi em sembla bastant evident, però de vegades dius aquestes coses i sembla que estiguis dient animalades, però a mi em sembla... És com si, no, en un matrimoni tu volguessis encadenar la teva parella i dius que l'estimes molt però la tens allà encadenat. No, això no és estimar, és una altra cosa, això és possessió. Per tant, per tenir una bona relació cal ser lliure i la gent ha de triar el seu camí, ha de poder-lo triar. Escolta, vostè... suposant que no tregui majoria absoluta i li toqués manar, no sé en qui pactaria, però vostè aposta per pactes de ciutat o pactes de partits? No, pactes de ciutat, és a dir, aviam, suposo que sabeu com funciona, no? Si a la primera volta no hi ha una majoria absoluta, es fa una segona votació en què l'alcalde automàticament és el més votat. Nosaltres creiem que això està bé i que sempre a Barcelona en concret, ha estat així, no? El més votat sempre ha estat l'alcalde. Per tant, el que estem dient és aquí mana la gent. Qui escull l'alcalde no és el senyor Bosch, o el senyor Molinero, o el senyor no sé qui, o el pactant en un despatx. Qui escull l'alcalde és la gent. I ha de continuar sent així. No? El més votat, el lògic és que sigui l'alcalde. Si jo sóc el més votat, el lògic és que jo fos l'alcalde, i si no, un altre. No? A partir d'aquí, una altra cosa és, a l'hora de governar la ciutat, clar, sempre hi ha hagut pactes a Barcelona, sempre, perquè ningú ha tingut la majoria absoluta, mai. Ni en els millors moments dels socialistes, no? De Maragall i tal, no, mai. Per tant, sempre hi ha hagut aquesta cultura de l'acord, del pacte, a partir de temes determinats. I jo crec que, per exemple, amb el turisme és necessari a Barcelona un gran pacte de ciutat, tan ampli com sigui possible, i posem-nos d'acord i consensuem-ho. Amb l'atur, la generació de feina, en combatre la pobresa. Són necessaris grans acords de ciutat, en què tots, o la majoria, o tants com sigui possible, hi participem. Perquè l'única manera que aquests pactes funcionin, s'apliquin, i no depengui del color del que està en aquell moment, és que això es pacti entre tots, o entre el màxim nombre possible, no? O l'educació, per exemple. Pactes, i tant que hi crec, pactes de ciutat, perquè per davant de les nostres diferències polítiques hi ha la ciutat. Vostè hi creu que Barcelona està realment jugant el paper de capital de Catalunya? Bé, ara mateix amb algunes coses sí, amb algunes coses no. Jo crec que aquest paper sempre l'ha volgut jugar. I quan ha fet uns Jocs Olímpics, o un fòrum, o unes exposicions universals, o el que sigui, ha anat a jugar el paper de gran capital. Capital de país, i per tant equiparable a qualsevol altra gran capital de país que tinguem a Europa o al món. No? Però sempre, diguéssim, ha hagut de fer un esforç extra per tal de complir aquesta aspiració. No? I sempre ens hem hagut d'empescar uns Jocs Olímpics o una exposició o un congrés dels mòbils o coses d'aquestes. Nosaltres el que diem és, i per què no l'assumim amb naturalitat? Per què no som una capital, que és el que hem de ser? Hem de jugar a la primera lliga de les grans ciutats europees i, per tant, és lògic que siguem capital i, a més, que tinguem un estat a favor. Perquè el que ara tenim és un estat en contra, en molts aspectes. I això amb les infraestructures, amb les inversions, amb moltes coses, jo crec que ho detectem a cada moment. I això ens ofega, com a ciutat, no? A l'hora de desenvolupar l'aeroport, o el port, o les connexions ferroviàries, o el corredor euromediterrani. Clar, és que tot això, diguéssim, al final te n'adones que l'estat espanyol no ajuda. I això és un hàndicap.
per la ciutat de Barcelona. Nosaltres el que estem dient és, escolta, ens volem realitzar plenament, i per fer això, doncs Barcelona ha de ser realment la capital d'un país i ha d'exercir com a tal en la comunitat internacional. I escolti... Pensem, per exemple, perdó, Molinero, per exemple, a Berlín, quan es converteix en capital, es dispara com a ciutat, amb la capitalitat, Berlín, que no ho era, ara ho és, no? I les inversions que rep, les empreses de tot el món que s'instal·len allà, les ambaixades, els corresponsals de premsa, no? O sigui, comencen a ploure delegacions d'empreses de lloguer de cotxes, delegacions de línies aèries, multinacionals, no en falta cap ni una de multinacional a Berlín. Han generat 40.000 llocs de treball des de que són capital, 40.000 llocs de treball. Han resolt pràcticament el problema de l'atur. Per tant, no és una tonteria, no estem parlant d'una cosa simbòlica, no estem parlant de banderes, estem parlant d'afavorir les condicions de vida de la gent i que aquesta ciutat doncs, sigui més potent, sigui més pròspera, que això arribi a més gent. També m'agradaria preguntar-li quina nota li posaria al conjunt del servei públic del transport. Com estem a Barcelona? Pel que fa al funcionament del transport, jo li posaria un 8. El metro crec que va molt bé, l'autobús, clar, el cas de Santa Coloma el conec menys, o d'altres poblacions, però pel que fa a Barcelona estrictament, jo crec que funciona prou bé. Ara, per exemple, finançament, un 4. Hi ha un deute, hi ha un forat allà. Diuen que està molt bé, que Home, no, sí. el finançament de l'Ajuntament, que la caixa està plena. L'Ajuntament sí, però transports metropolitans a Barcelona, que com sabeu és més ampli, implica més ajuntaments i l'àrea metropolitana, té un forat de prop de 700 milions d'euros, que són molts diners, Jo no sé, això, a les generacions que vindran, doncs el pes i el forat que els hi deixarem els pot hipotecar moltíssim. I després hi ha una altra qüestió, que aquí és encara pitjor, que no és un 4, que és un 2, que són les inversions, les inversions que s'han de fer en transports. La línia 9 i 10, l'estació de la Sagrera amb tota la interconnexió que això significa, no? La possible connexió entre els dos tramvies, no? Les dues xarxes de tramvia que estan desconnectades l'una de l'altra per la Diagonal, no? Els ferrocarrils de la Generalitat, els que arriben a plaça Catalunya, els que arriben a plaça Espanya, tampoc estan connectats. És a dir, hi ha tantes coses pendents per tal de millorar el transport públic que jo crec que amb inversions anem molt per darrere. L'accés a l'aeroport, per exemple, tot això, estem en una situació una mica fins i tot precària en alguns casos. Les connexions metropolitanes. Dins de Barcelona encara és fàcil moure's, però si tu vols baixar doncs, de Vallirana a Barcelona és una aventura, I hi ha molta gent que ho fa cada dia, perquè, diguéssim, la ciutat arriba a tot arreu. La ronda litoral ja la van parir molt estreta. Sí. Això ja no té arreglo. Home, amb diners... I costaria molt. Amb diners les coses poden canviar. Potser hi ha escoltat menys fer-lo amb un altre carril més que no pas ara tenir de tornar a fer obres. I a part, aquí també fallem amb transport públic. O sigui, feu l'experiment. Un dia intenteu anar des de les platges de Castelldefels, Gavà o el Prat per la costa fins a Badalona, és una odissea de 3 hores, en transport públic. Evidentment has d'entrar dins, has de tornar a sortir, has de canviar de transport, i per la línia de costa, per les platges, és impossible, no hi ha, queda interromput, no hi ha transport públic tot al llarg d'això. I en canvi, és com la línia més privilegiada, bàsica de l'àrea metropolitana, és el que aguanta tota la resta, i és el més bonic que tenim, i és la façana aquesta marítima, les platges, el passeig de Colom, tot això, és la part més fotogènica, més privilegiada, més buscada de Barcelona. La gent que ve de fora ho veu de seguida. En canvi, nosaltres, de vegades, ja van començar recuperant les platges a partir dels Jocs Olímpics, però ens hem quedat curts. Hi ha llocs on hi ha forats, hi ha interrupcions. Senyor Bosch, si arriba a l'alcaldia de Barcelona, quines són les 3 primeres coses que farà? La primera, revisar tot el sistema de sous, dietes, per fer-ho tot públic, total transparència, que se sàpiga tots els regidors, l'alcalde, a l'Ajuntament de Barcelona i a l'àrea metropolitana i a la Diputació de Barcelona, que són
grans desconegudes per al públic general, ningú sap exactament, no?, qui hi ha, a què es dediquen i tal, i tenen pressupostos molt importants, i per tant, diguéssim, la transparència s'ha d'estendre a tots aquests àmbits a la mesura del possible, perquè és possible que la gent decideixi que no sóc jo qui porta tot això, sinó que seran uns altres, però en la mesura en què la gent confiï en nosaltres, aquesta és la primera prioritat, i a més creiem que s'ha d'afrontar pel bon nom de la ciutat, de la política, i per restablir una mica de confiança, no? La segona cosa que faria és intentar buscar uns dies per estar amb els meus fills, perquè no ho porto bé, costa molt, sempre hi dedico poc temps i jo crec que no ho haig de fer, no ho estic fent bé, vull dir, els fills són molt importants, per mi és el més important, no? Per tant, buscar, a veure si trobo uns dies, com a mínim, no? I després, doncs, remengar-nos i anar als grans temes de ciutat, intentar resoldre'ls, com dèiem, doncs, amb pactes tan amplis com sigui possible, el turisme, l'atur, la seguretat, etc. No? Hi ha moltes qüestions. Ha pensat ja alguna vegada, veí, en quin fangal m'hi he fotut? Moltes vegades. I no tenia cap necessitat de fer això. Moltes vegades, moltes. Però en aquest tema, arribaria a l'alcaldia disposat a ajudar els barcelonins i no ajudar-se a vostè. Sí, sap què passa? Que a mi, quan em pregunten per què vols ser alcalde, jo el que penso és, però qui no vol ser alcalde d'una ciutat com Barcelona? Clar, és la meva ciutat, me l'estimo amb horror, és un deliri això meu. Jo crec que ser alcalde de Barcelona, després dels fills, però amb el terreny públic, diguéssim, és el millor que et pot passar. Per mi seria el millor que em podria passar. Per tant, sí que me la faig la pregunta, perquè, diguéssim, té un cost, això. Estar a Madrid, hi ha molta gent que diu, caram, allà el que has d'aguantar i tal, que valent que ets i tal. No és res comparat amb el que significa, doncs, venir aquí a fer feina per la ciutat, perquè aquesta ciutat no te l'acabes mai. I allò, diguéssim, allò de Madrid, diguéssim, és més resistir, no? I un cop tens el discurs i la fermesa i ho assumeixes, intel·lectualment és com més senzill, no? En canvi, Barcelona és tremendament complex, i és no parar, és no dormir, però és construir. I abans que resistir, jo trio sempre construir, fer una ciutat nova, fer una gran capital, fer que Barcelona, que tothom se senti orgullós per igual de la ciutat de Barcelona, no? Se li nota enamorat de la ciutat de Barcelona. Qui no ho està? Vostè no ho està? Jo sí, jo soc un enamorat de Barcelona i, a més, un defensor de la ciutat de sempre, m'encanta. Perquè hi ha un problema que tenen els barcelonins, no aixequem la mirada, però passejar per Barcelona aixecant la mirada als edificis, el que tenim, un patrimoni que té la ciutat. El que hi ha allà dalt... Ens hi costa molt, sempre anem mirant a terra, però hem d'aixecar el cap. Doncs vostè i jo no sé si ens enamorarem l'un de l'altre, però ja veig que estem enamorats del mateix. Per tant, potser ens haurem de competir una mica, perquè... Li desitjo molta sort, molta salut, molt ànim, perquè ho necessitarà, i que s'envolti d'un equip que sigui capaç de tirar endavant la ciutat de Barcelona, perquè s'ho mereix. Amb això estem, i enhorabona pel programa, per la feina que estem fent des de fa tants anys, des de Santa Coloma, que també me l'estimo molt, i que també l'hem de cuidar molt. Molta sort.